És un saxo. I a veure, quines parts té? Ensenya'ns-ho. És una trompa. Esto es para bufar. Ah, és l'embocadura per bufar. Ensenya-la bé als nens. Ensenya primer l'embocadura als nens. Ah, aquí una canyeta, eh? Això és per... I aquest és el tub, que està ple de claus, no? Per apretar. Vale. I ara l'has de muntar? A veure, comença a muntar-lo. Poc a poc, Arnau, que no caigui, eh? Te l'has de penjar? Que pesa molt. A veure, acaba de muntar. Ves-lo muntant. Amb compte, eh? S'aguanta bé? Sí? Tira una miqueta més endarrere. Arnau, tira tu una miqueta més endarrere, que es vegi bé tot. S'hi ocupa més que tu, aquest saxo, eh? Quan vulguis. Exercici. Molt bé, Arnau. Li fem un aplaudiment. I quant temps fa que estudies el saxo, Arnau? Aquest curs has començat? L'any passat també? Aquest curs. I vas a una escola de música? Com es diu l'escola? No te'n recordes del nom, li preguntarem a la mama. I escolta, explica'm coses del saxo. Saps alguna coseta que em puguis explicar? Ah, aquesta és... Saps tocar el si, el sol i el do. Vols... Perquè està més... Uf, més difícil. Toca el si, a veure com sona. El la. I el sol. I has de bufar molt, Arnau? Uf! Escolta, ensenya'ns on està la llengüeta, on està la canya. Arnau, on està? Aquí. Vale, em sembla que l'anem a treure i l'anem a ensenyar als nens, un momentet. A veure, el saxo que ens ha ensenyat l'Arnau, de quina família és? De llengüeta, perquè té llengüeta. I com és aquesta llengüeta, Alicia? És doble o senzilla? I la Flor ha dit algun altre instrument que té llengüeta doble? Sí. Quin? L'acabo de dir. Era molt difícil. Oboè. El repetim? Oboè. L'oboè també és de ben fusta, però de llengüeta doble. Quan vulguis, Arnau. És un exercici, també? Tota aquesta partitura, carai, molt difícil. Li fem un aplaudiment. Ara l'ha de desmuntar. I com el desmuntarà? No sé, ara veurem per on comença a desmuntar-lo, eh, Arnau? Per la boquilla, no? Segurament, a veure. Comença per el llibre. A veure com treus... Ah, primer el descargoles... Molt de compte, eh? Molt bé, ara guardes la canyeta, no? Molt bé. Sí.
Ho has cargolat molt fort, no? Pots? Molt bé. I ja tenim gairebé el saxo desmuntat, oi? Si la Nayara li pot aguantar, amb molt de compte. Gràcies, Nayara. És que si cau... Uf! Matías, Matías, carinyo, un moment. L'està acabant de guardar. Compta amb la canyeta. Molt bé, Arnau, tanca'l bé.